Juanito. Sí. Som nosaltres. Molt bé. Intenta controlar Webó, fora el terreny de joc, l'esfèrica ha sortit, és au pel Barça, 15 de la segona part. Espero que s'acabi així o que el Barça marqui un altre gol. Seria lo... I serà substituït? Sí. Per la pilota Chigrinski, atenció a la pressió de Fantasia. Ai, ai, ai. Esquerres a Martí, intenta la passada Martí pel Webó, però el providencial Torella ja... Ai, ai, ai. Se'n va corrent, pica amb el peu esquerre... I el públic ha cantat gol! El 49 de la segona part ha volgut que fos el públic! Home, si us agrada... No sabia si us agrada posar-hi formatge, hòstia. Però si crida gol, collons. Primer gol del Messi d'aquesta nit. Au, ja està. 4-1. Començar ja, diguéssim, des del principi o què? Des de quan vaig néixer, jo vaig néixer en catarates congènites. O sigui, quan jo vaig néixer no m'hi veia absolutament gens. Vaig rebre 3 operacions. La meva infància, doncs, vaig anar molt poquet a les escoles, tinc molt pocs estudis. Ma mare, a base de sacrifici i a base d'anar m'ho ensenyant o d'això, me van ensenyant una mica a llegir, a mal llegir i mal escriure, com podia. Quan era jo molt petit, o sigui, sempre m'agradava escoltar la música, m'agradava molt escoltar la ràdio, llavors, diguéssim, escoltava molt Ràdio Andorra i els discos dedicats que feien llavors. I jo me vaig començar, doncs, en l'afició a la música, doncs, cada vegada que tocaven una cançó, doncs jo, seguint el ritme, com ara faig, picant damunt de la taula. Així vaig començar a veure que notava que m'agradava la música i m'agradava cantar. Ay, donde tú estés. El moment que jo disfruto més és quan faig una actuació o quan vaig al karaoke, per a matar el cuquet, que diem en aquestes terres. Jo vaig néixer al cap d'un any que es va acabar la guerra. Jo vaig néixer als 40. Algunes d'aquestes cançons les conec perquè llavors és el que diem, Cara al Sol, El Nombre de la Muerte, Muntanyes Nevades, Sant Marcial, posaves la ràdio, que llavors, o sigui, això, un programa de xot, una selecció de xotis, una selecció de marxes militares, a les 12:30, a les 12 l'Àngelus, a les 12:30 música sinfònica, música clàssica, a la 1 no sé què, o sigui, a les 2 el diari Hablado, tot el que era l'informatiu que et posaven llavors, O sigui, tot el que era, diguéssim, només ho explicaven, pues, i tot meravelles, o sigui, el que passava a Espanya, pues, que tot era una meravella. El conjunt que jo vaig començar va ser l'Orquestra Cortés, que va ser quan vaig aprendre solfeig, i vaig començar en l'Orquestra Cortés, que el senyor Cortés va formar una orquesteta de músics de la banda, i jo vaig començar en l'orquestra aquesta. Hi ha una foto que veieu aquí, després de l'Orquestra Cortés, que hi ha aquí penjada, que és dels Rebeldes d'Amposta.
En estos vaig estar-hi 11 anys. L'Hostel Star són els últims que vaig anar, que és el de més cap aquí. L'Hostel Star vaig anar-hi 16 anys. A la Ràpita, a Tortosa, a Amposta, a la Cava. Tot això eren puestos que es feia avall. Eh? A l'Amella els dissabtes a la nit, al Lligallo de Camarles, diumenges a la nit a Sant Jaume d'Enveja. Tot això es va acabar. Quan van vindre les discoteques, tot això es va acabar. Eh? I va quedar reduït ja només pues, a les festes majors. Què va passar? Pues que els companys, tant diguéssim, l'Hostel Star com els d'Amposta, pues, el que diem, ells, quins més, quins menys, sobretot l'Hostel Star, un era pagès, l'altre era fuster, l'altre treballava no sé, què, l'altre era paleta, jo no tenia res més. Me vaig dedicar al cupó, a la venda del cupó de la ONCE. Vaig haver de deixar tot el que era música perquè si havia de vendre el cupó, pues, no podia fer els ensajos de música, no podia fer els arreglos, no m'hi podia dedicar, havia d'estar per vendre el cupó, entens? Me deien, home, dissabtes i diumenges fes el que vulguis, però de dilluns a divendres has d'intentar vendre el cupó. I ja, pues mira, pues esta és la història de... Esta és la història de lo que pudo haber sido y no fue. Yo, lo que hay en esta bolsa es lo que yo compro normalment. Lo que yo compro cada setmana. Eh? Les cuixes per a rostir... Mira, les cuixes, això... Vale, però descol·locant que hi ha el que t'ha explicat. 15 euros? Doncs pues vinga, noia, aquí els tins. Ho portes ja preparat. Baratet. De moment avui ha sortit baratet avui. Poco! Vale, poco, a veure, on està el carretó? Aquí, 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 mira, aquí. Calla, que això, a veure com anava. Destapa i posa... Anava damunt de tot. Vale. Aguanta. Epa, ja! Què? Res. Mira, que t'agarro. Espera que no... Però aquí no existeix. Ara surt que m'has fotut, re Déu, Manolo. No t'haus notat la que has deixat pujar, diguem. No faràs teïca. Bueno. La tens aquí, eh? Ja està, moltes gràcies, Manolo. Vinga. Ja està. Molt bé, la bossa del pa. I també de quan en quan també m'agraden les pastes. Això per això vamos sobre la cara. A veure. Això què és? Això és... No ho veig bé, ho he de tocar una mica. Això és el que jo no volia. Ja li he dit a aquesta xica. Que des del tant em posaré molt bé. A veure, això, de moment ho fotrem tot aquí, en este calaixet. Jo el que he tingut sempre és molt d'oïd musical. Jo sóc músic nat. L'acordeon és el que jo tinc carnet d'instrument i és l'instrument que des del principi me va agradar. Jo tinc la mania que jo fora d'aquí, musicalment,
hagués pogut fer més que el que he fet aquí. Jo he vist, diguéssim, Operació Triunfo i aquestes coses, i ho deixava de veure perquè m'agarrava amb l'hòstia. Perquè jo, a les facilitats que tenen avui aquella persona que vol ser músic, o vol ser artista, o vol ser cantant, llavors no hi estaven. Roquetes i Tortosa i tot això era un clot. O sigui, que si volies fer alguna cosa, havies d'anar a Barcelona. O sigui, te n'havies d'anar, diguéssim, a la capital. Jo nací en esta ribera de la ronca vibrador. Soy hermano de la espuma, de la escaracha y de la rosa. Soy hermano de la espuma, de la escaracha y de la rosa, y del sol, y del sol. Me arrulló la vida llena de la brisa del palmar, y por eso tengo el alma como el alma primorosa, y por eso tengo el alma como el alma primorosa del cristal, del cristal. Canto, lloro, amo, sueño con claveles de pasión, con claveles de pasión. Llegando ya a mi tierra con alma de trovador, yo nací en esta ribera del Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de la alcacha y de la rosa, y del sol.